3 fitxatges en una setmana i mitja. El Jopos Lleida està rebentant el mercat. Què tal? Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo per al canal. Com dic, avui toca parlar del Jopos Lleida perquè està molt actiu en el mercat i crec que té les coses molt i molt clares. Però abans de començar, com sempre, us recordo que us podeu subscriure al canal, que m'ajuda a créixer molt en aquest projecte periodístic. A veure si anem ja a pels 300 subscriptors. També podeu deixar el vostre like, que ajuda a que la plataforma recomani a més aficionats del bàsquet a aquest canal de YouTube. I per últim, el que més m'agrada més, digueu la vostra en els comentaris. Anem a crear una comunitat del bàsquet en català que parla de tots els equips. Dit això, anem a parlar del Jopos Lleida, segon vídeo que faig del Lleida, el primer us va agradar molt, i avui toca parlar de Cameron Krutwig, que en aquest anterior vídeo ja ho vam fer, o sigui, si voleu el meu anàlisi més en detall, podeu anar en aquell vídeo, que us el posaré per aquí en les targetes, però bé, l'únic que haig d'afegir del que vaig dir ja en l'últim vídeo és que si s'aconsegueix el passaport croat, com han anunciat diferents mitjans de comunicació, és un bon fitxatge en clau Lleida, bàsicament, perquè, per exemple, si em dius que va a Girona, sí que et dic que està més agafat amb pinces, perquè no coneix la casa, perquè no sap què vol jugar a Moncho i perquè és un jugador extracomunitari. Jo mig entenc la seva incorporació ocupant la plaça d'extracomunitari perquè ja ha jugat a Lleida, perquè ja ha funcionat a Lleida i ha funcionat molt bé i perquè coneix a Gerard Encuentra i el que vol. Per tant, crec que és un bon fitxatge en clau Lleida. Anem a pel segon, Melvin Ejim, una sorpresa segurament per tothom, perquè és un jugador que ve de guanyar 4 títols aquesta temporada amb l'Unicaja de Màlaga. Potser ha sigut menys important aquesta última temporada, però crec que ha sigut un jugador de finals, ha sigut un jugador de playoff, és un jugador que et puja molt al terra competitiu, i això és el que necessiten els equips de la part baixa o equips que volen assolir la permanència el més aviat possible. Crec que pot encaixar en el dibuix de Gerard Encuentra perquè pot fer una mica de Bòsic sense renunciar a ell, que quedi clar, perquè Bòsic té més amenaça exterior que Melvin Ejim, però sí que és un jugador de lluita, és un jugador de múscul, és un jugador de pal baix, és un jugador que pot jugar a la posició de 3 i la posició de 4, així que potser vols diferents jugadors que vulguin ocupar diferents posicions, no? Que no només puguin ser una cosa, sinó jugar a la posició de 3 o 4, que com serà Melvin Ejim. A més, fitxa per 2 temporades, per tant, un projecte a mig termini per Melvin Ejim i a veure què aconsegueix amb el Lleida. A mi és un jugador que m'ha agradat molt, recordo fa 2 anys els play-off amb el Barça, crec que era dels millors de l'Unicaja i el que estava posant les coses més complicades a l'equip de llavors de Roger Grimau. Per tant, per mi és un jugador que entenent l'experiència que té a la Lliga i el que portarà dins el vestidor i la competitivitat que portarà en els partits, em sembla una bona incorporació pel Jopos Lleida. I ara ja anem a parlar de Millán Jiménez. Però abans no fer-ho recordant que et pots subscriure al canal i que pots deixar el teu like. Anem a parlar de Millán Jiménez. Qui és aquest jugador? És un jugador de 22 anys, és un jugador de gairebé 2 metres, 1,98 m, 1,99 m, depèn on te busquis la seva alçada tirant una cosa o l'altra. Porta les 2 últimes temporades jugant a equips punters de la primera FEP. Fa 2 temporades amb el Burgos, que era un equip que semblava que anava a pujar però es va quedar a les portes, justament pel Lleida, si no m'equivoco. En aquesta temporada amb el Burgos va anotar 7,3 punts de mitjana, va capturar gairebé 4 rebots i va tenir, atenció, un 36,7% en llançament exterior. Passem a aquesta última temporada en el que ha estat en l'Obradoiro, en un dels projectes
capdavanters de la primera FEP i que no han assolit la permanència perquè van ser eliminats als play-off pel Palència. Hi havia molts de noms dins de l'Obradoiro i no ha funcionat. Segona temporada de primera FEP i temporada que millora els seus registres Millán Jiménez. 8,7 punts. Recordem que hi ha molts jugadors en les posicions exteriors, en les posicions de 2 i de 3. Hi havia Àlex Barceló, que és un autèntic tros de notador que segurament va fer que Millán Jiménez jugués menys. Però bé, tornem a les estadístiques. 8,7 punts, 3,3 rebots. I mireu, tinc dues dades. La primera, en 9 partits de la primera FEP es va quedar sense anotar un triple. En 9 partits. Només he comptat els partits que ho va intentar. I la segona, 41% des de la llarga distància. Això en una plantilla que era feta per pujar a l'ACB. Crec que està molt clar quin rol, vist des d'aquest prisma, tindrà Millán Jiménez. Ve a ser un jugador que pot jugar sense pilota. Jo crec que aquest serà el rol primordial de Millán Jiménez, que en atac no tindrà la pilota a les mans i que una vegada la tingui ha d'intentar que entrin i que sumin de 3 en 3. Tinc més dades que són molt puntuals, però crec que marquen una mica el que és aquest jugador. Ha jugat a l'ACB amb el València uns 20 partits. En aquests 20 partits va haver-hi una temporada que en va jugar bastants. Va anotar 5 de 11 en triples i llavors a l'Eurocup un 6 de 15. És que estem parlant d'un tirador. Això ja deixem-ho clar. No és el tirador especialista que busca l'equip. No és aquest jugador. És el jugador que estarà a les cantonades, que estarà a 45, que pot jugar després d'un bloqueig directe al costat on no hi ha la pilota i rebre i aixecar-se. Jo crec que és aquest jugador, perquè recordo que medeix gairebé 2 metres. Quins altres rols pot tenir Millán Jiménez? Crec que, sobretot en aquest d'especialista de tirador, és a dir, com a amenaça exterior, més ben dit, no com a especialista, però com a amenaça exterior, crec que serà el seu paper en atac. I llavors que és un jugador que li pots donar la pilota. No li pots donar la pilota perquè et generi per tots i generi per ell mateix una vegada i una altra, però crec que sí que li pots donar amb un cert avantatge perquè és capaç de ficar la pilota al terra i que no hi ha cap problema en que acabi anotant, ja sigui des de la cantonada per línia de fons o buscant agafar la defensa a contrapeu i entrant cap a dins. Per tant, crec que en atac oferirà diferents registres. Crec que ve a jugar a la posició, et diria que entre la d'escorta i la de l'E, jo aposto més per la d'escorta ara mateix, per posar més centímetres i jugar potser amb Bateman de fals base, Millán i Oriol Paulí, per exemple. I tens dos jugadors de 2 metres o 2 metres 1 i James Bateman, que és més aviat petit. Tema cupos. Sembla que amb l'arribada de Millán Jiménez, Pierre Oriola no vagi a renovar amb el Jopo Lleida. Jo la informació que tinc i la poca informació que tinc, que també quedi clar, és que Pierre Oriola jugarà al Lleida. És una cosa, petits flecs, petites coses que han d'acabar de concretar per acabar d'anunciar la renovació. Que hi hagi 5 cupos, 5 jugadors de formació, diguem en català, no significa que Pierre Oriola no hagi de fitxar. Això crec que no té cap mena de no té cap lògica. És a dir, si Millán Jiménez arriba no vol dir que Pierre Oriola no. Jo crec que no té res a veure, perquè són jugadors totalment diferents. És possible que el Lleida se'n vagi a una plantilla de 13, però és que és normal i és algo que està anant a més en aquests anys a l'ACB. El Bàsquet Girona va tenir una plantilla de 13 i de 14 fins i tot la temporada passada i fa 2 anys, i és que pots tenir la mala llet que se't lesiona un jugador i necessites un altre de formació per posar els 4 en la convocatòria. O sigui, pots jugar amb 3
però crec que has de tenir 10 jugadors, vull dir, o sigui, pots tenir 3 cupos a la convocatòria, però has de tenir 10 jugadors en total, vull dir, hi ha unes normes, per tant, no em sorprendria que hi hagi 5 jugadors de formació al Llopo Lleida. Dit això, continuo pensant que la segona plaça d'extracomunitària s'ha de gastar en un jugador interior, crec que més o menys com el Girona, hi ha una mica aquest paral·lelisme a la posició de 4 o en la posició de base al ser un jugador que juntament amb Bateman tingui molts punts a les mans, però que a més sigui capaç de generar pels companys. Això no ho hem de traduir directament a 5 assistències per partit, sinó que ajudi a generar en el 5x5 i a moure totes les peces de l'equip. Doncs bé, aquesta és la meva conclusió pel dia d'avui. Espero que us hagi agradat. Recordeu subscriure-us al canal, que m'ajuda molt a créixer en aquest projecte. Deixar el vostre m'agrada perquè més gent, perquè la plataforma recomani aquest vídeo a més aficionats del bàsquet. I sobretot, digues la teva en els comentaris. No siguis tímid i comenta en aquest vídeo. Ens veiem en el següent.